Les 11 i 7 minuts. Roser Capdevila, bon dia. Hola, bon dia. Ens fa molta il·lusió que hagis vingut avui. Sí, jo molt contenta d'haver vingut, mira. A parlar-nos de les teves tres bessones amb en Raimon Masllorens. Bon dia, Raimon. Bon dia, què tal? Perquè les tres bessones, que sembla una cosa que, de veritat, és emocionant que siguin notícia. Un altre cop, les tres bessones amb la seva bruixa avorrida, que tornaran a viure aventures noves, tornant a la pantalla gràcies a Brutal Media, que s'ha posat mans a l'obra. Estan treballant en una nova sèrie d'animació protagonitzada per aquestes tres germanes que estan, ara ho explicarem, que han evolucionat una mica. Són diferents de les tres bessones que potser tots tenim al cap. Roser, tu havies pensat mai que arribarien tan lluny, les tres bessones? No, però ara retrocedim una mica. Quan vaig començar amb els llibres, amb la Mercè Company, que ho vam fer juntes, vam començar amb uns contes amb Editorial Planeta, que era la primera vegada que publicaven llibres infantils. No havien fet mai col·leccions de llibres infantils. I bé, vam començar a fer aquells contes, i a partir d'això, i al cap de dos o tres anys, em van venir a buscar per fer la sèrie de dibuixos animats. I bueno, allò ja va ser una experiència per mi increïble, perquè era treballar amb equip, era molta gent, perquè és clar, ara ha canviat tot molt, clar. Ara els ordinadors fan programes d'animació que llavors eren una mica encarcarats i es feia tot manual. I tenia molts companys i molta gent que treballava amb mi, i que, a més, em van animar a treballar amb ordinador, cosa que jo no feia. Jo, no, que ja sóc vella i que no sé què, que no, que has de fer-ho. I em van ensenyar programes per pintar amb ordinador. I això m'ha donat, doncs, una experiència en la meva professió d'il·lustradora. I estic contenta, doncs ara em sembla que ho estic revivint de nou una altra vegada. Què fa que siguin tan especials les tres bessones, que des de fa tants anys continuïn atraient l'atenció de tantes generacions, que a més van passant de generació en generació, no? Ja han passat de pares a fills, arriben a una desena de països o més de 10 països. Què tenen d'especial? No, d'especial suposo que tenen que estan molt ben cuidats els temes. Estan ben cuidats i al mateix temps són divertits. I això per mi és molt important, que siguin divertits, perquè als nens els hi hem de donar coses divertides, però dignes. No se'ls hi pot donar qualsevol cosa. Llavors, amb aquest aspecte, perquè hi han 104 episodis de mitja hora, els que vam fer. Clar, vam tocar temes, doncs, no sé, la cigala i la formiga, per exemple, que és divertidíssim. Vam tocar temes que els nanos han disfrutat molt. I això a mi m'omple de quan trobo gent pel carrer i em diu, no, i ara els meus nens ho miren, i oh, que bé, els pares i els fills, oh, que bé, que bé. I bueno, i ara a veure què passarà. A veure, Raimon, com seran aquestes noves tres bessones? Doncs, estem intentant que es pugui, d'alguna manera, que estiguem encara amb les bessones anteriors, que tothom tingui molt clar que són les mateixes, però que han canviat, que s'han posat al dia, no només de disseny, sinó també de continguts, perquè d'alguna manera la nostra idea és tornar a revisitar aquests contes clàssics, però amb unes bessones molt diferents, jo et diria que molt més actives, més empoderades, molt més posades al dia, i sobretot també aquests contes clàssics també els posarem al dia. Deixa'm aturar-me, perquè clar, la Roser arriba aquí tota carregada, amb una carpeta, amb uns dibuixos, Roser? Sí. Uns dibuixos de les noves tres bessones. És el dossier. En podem forma parlar? Part de... Sí. Sí, podem, sense fer cap spoiler. Sí. Podem què? Parlar-ne de com són les noves... Sí, sí. D'aquests dibuixos que tenim aquí damunt la taula. Us estem donant l'exclusiva a partir d'ara. En una estona crec que la gent de premsa ja començarà a treure els nous dissenys. Les noves tres bessones. Roser, com són aquestes noves tres bessones? Aquestes són iguals. Són unes nenes que podem dir que han crescut dos anyets. Les altres no tenien edat.
I aquestes tampoc. I aquestes tampoc. Ah, veig però que tenen... Veig algun aquí amb el telèfon mòbil, clar. Sí, aquí. Clar. Això es cuida molt de que aquestes nenes estan com totes les nenes d'aquesta edat. Aquesta edat... Comencen a remenar el mòbil dels pares, eh? I a la tablet, i hi ha la es que sé la mentida com està evolucionant el món, no? Llavors el que volem donar unes bessones que siguin properes a les nenes actuals, nenes i nens, eh? Mm-hmm. Per tant, s'adapten... Nenes i nens. Els nens i les nenes d'avui. Volem que els títols siguin no sempre, doncs, héroes, els nois dels contes, sinó fer contes d'heroïnes. Perquè, doncs, hem fet Van Gogh, hem fet Mozart, que a mi que això em va entusiasmar poder fer Mozart. Vam fer dos de Mozart, Amadeus i La flauta màgica. Doncs, ara ens hem de tirar de cap a fer aquests nous episodis i a veure com... Bueno, el Raimon sap més que jo de lo que farem, perquè jo ara estic aquí però, fent però volar colom. Deixa'm explicar algun detall d'aquesta imatge que tenen les noves tres bessones. Ja no duen aquella peça de roba que portaven abans del peto, aquell ja no el porten, ara porten una samarreta de màniga curta amb una altra de màniga llarga a sota. Ratlles. Porten uns texans, porten unes bambes fosques... S'han estirat una mica, aquests dos anys que dius més o menys que han crescut, es nota, Són més altes. Són sí, perquè tampoc es tracta de que es vagin quedant aixafadetes. I aquí han agafat una mica de... Ara, són nenes petites, Són nenes. Home, perquè per jugar amb la bruixa i fer tot el que fan han de ser nenes, no poden ser adolescents. La bruixa continua igual, per això? Bueno, és que la bruixa diu que té... Ella confessa 700 anys. 700? Però sabem que en té més. Caram. Però no ho diu. 700 anys, la bruixa. És molt coqueta. Sí. 52 capítols, Raimon? Sí, a mi, si em permeteu, amb això que anàvem, és que hi ha hagut algú, perquè el divendres ja es va dir amb alguna premsa internacional, i algú d'aquí ha dit que les bessones es fan adolescents. Jo això volia aprofitar el moment per desmentir-ho absolutament. Les bessones no s'han fet adolescents. Són nenes. Són nenes. I l'anterior dibuixos animats, l'anterior sèrie, estava destinada a un públic de 3 o 4 fins a 7 o 8. Nosaltres anem al mateix target. El que passa, i crec que tots hauríem de reconèixer-ho, perquè és bastant així, en aquest moment les nenes no tenen res a veure, les nenes de 7 o 8 anys no tenen res a veure amb les nenes de fa 25 anys. No. Per això les hem fet un pèl més estilitzades, la manera de vestir ja no van amb un peto, segurament doncs van amb, potser van amb texans, però la moda ha canviat, tot i que volem que sigui, que tampoc marcar una època amb aquestes coses, perquè volem que durin molts anys. Però bueno, d'alguna manera les hem posat al dia, i amb això que deia la Roser, amb les noves tecnologies, la manera de veure els contes, doncs els contes potser no tots tindran prínceps i princeses, potser tindran princeses i prínceps, dit així, ràpid, no? Però això sí que és important. Les bessones segueixen anant al mateix target. Sabem també, per això, que la gent quan mira la tele cada cop més, la gent vol tenir més edat de la que té, i per tant esperem que ens vegin nenes més joves i que trobin algú que no serà un adolescent ni molt menys, però seran nenes de 8 o 9 anys, sobretot molt enèrgiques, molt decidides, molt empoderades i amb una visió molt diferent de la que tenien fa... Quina aportació hi fan noms com ara el de Jordi Gasull, que havia avalat per algunes de les produccions en les que ha treballat, com Atrapa la bandera o Les aventures d'en Tadeu Jones? Què hi aportaran? Mira, això ha sigut una decisió de Brutal Media, una decisió de l'empresa, que l'hem tingut molt clara. Nosaltres és la primera vegada que ens fa moltíssima il·lusió que fem animació. Nosaltres ens hem mogut en l'àmbit documental, amb televisió, amb ficció, però animació encara no l'havíem fet. Estàvem ja fa temps que buscàvem un projecte, i la veritat és que estem molt contents perquè crec que hem trobat el projecte, un projecte fantàstic per començar, però sí que tenim clar que hem de començar com a empresa des de la humilitat. I per tant hem anat a buscar els millors. Pel que fa als continguts, hem anat a buscar el Jordi Gasull, perquè és una persona que està, un guionista, i que a més, bueno, també dirigeix i també produeix, però
que bàsicament que ens ajudés doncs, a donar aquest enfoc nou a les bessones. Ell és el creador de Tadeo Jones, d'Atrapa la bandera, d'èxits internacionals, i per tant hem volgut estar ben acompanyats, i en el disseny doncs, hem anat a buscar els millors, que són els que ja ho havíem fet abans, que són una de les filles de la Roser i la neboda de la Roser, que ja havien estat en el procés anterior, i que vam pensar que ningú millor que ella les coneixia. Hem tingut, diguem-ne, aquesta discussió de com havien de ser, i hem treballat molts mesos amb això, fins a finalment donar amb el disseny que tenim ara. I ara en quin punt està aquesta sèrie? Doncs ara estem que ja l'hem creat, ja tenim uns guions fets, tenim un disseny fet, hem fet tot el que se'n diu la Bíblia, és a dir, el projecte de la sèrie, i ara estem començant, just ara estem començant a buscar el finançament per trobar els socis, doncs, perquè això es pugui fer realitat. I vull remarcar que no només serà també una sèrie de televisió, com va ser abans, sinó que també serà una sèrie que estem pensant en totes les plataformes, és a dir, que pugui anar doncs, per internet, que puguin fer-se també altres formats, que no sigui només el format de 11 minuts. Abans els capítols duraven 22 i ara duraran 11, perquè la gent, el nen que consumeix no vol capítols de 22 minuts, tot això està canviant molt. I a part també donarem perquè pugui anar per xarxes, perquè pugui anar per Instagram, perquè pugui anar a totes les plataformes que hi hagin avui en dia, a part també de contes escrits i a part també de tot el que ja s'havia fet abans, i sobretot també tot el merchandatge. Jo vull donar quatre dades que crec que són impressionants del que van fer de la Roser i la gent de Cromosoma, que era la productora que ho va fer abans, liderada per l'Oriol Ibern, crec que se l'hem de recordar. Va ser una sèrie que es va vendre a 160 països, una sèrie que es va traduir a 35 idiomes, que es van fer més de 10.000 objectes de venda doncs, a partir de les bessones. Que els últims 3 anys, perquè ens fem una idea, hi ha hagut més de 30 milions de descàrregues de YouTube de les antigues bessones. És a dir, és una sèrie que el temps no li ha passat, o sigui, que li ha passat el temps, per això volem tornar a fer-les, però que encara es consumeix moltíssim. Continua funcionant. No hi ha data, però, de moment per l'estrena, eh? Raimon, esteu buscant absolut el finançament, per tant... Això és feina llarga, això, eh? Sí, no es fa amb... Sí, costarà. No sé, amb els ordinadors que treballarem, no sé quin programa teniu pensat, però bueno, esclar, l'ordinador ajuda molt, suposo, que no serà allò de fer els 14 o 16 dibuixos per segon. No, ja no es dibuixa a mà, ni molt menys. No, però és una feinada. Nosaltres ho vam fer tot a mà, el sistema Disney. La primera girada. Els que fem televisió o ficció, sabem el que costa fer un minut de televisió, però amb animació és... Sí. És de tela, eh? Roser, ara fa uns mesos es va escampar que no t'hi veies, que tenies problemes de visió. Fa tres anys, un ictus. En aquest ull i l'altre el tenia ja molt lesionat d'un accident que em van atropellar, i realment estic molt malament de la vista, però no estic cega. Però les tres bessones les supervises tu, eh? Això, i tant, això ho veig bé. Per exemple, jo el que no puc és conduir, perquè faria massacres, no? Tinc el carnet encara vigent. Em caduc ara al gener, però fa 3 anys que no agafo el cotxe i no penso agafar. Però amb l'Hospital Clínic, el Servei d'Oftalmologia, a mi l'Hospital Clínic m'ha salvat la vida diverses vegades i ara m'està salvant la vista. No em poden curar, però ho poden parar. I llavors vaig molt sovint, que em fan uns tractaments, que em punxen l'ull, i això fa que he dit prou d'estar a casa així, perquè he estat 3 anys que no he fet quasi res, i ara dic prou, s'ha acabat. I continuo intentant pintar, fent cosetes, i això ho puc fer. I controlar i dir a la Marta i a l'Helena: molt bé, aneu bé, això potser hauríeu de vigilar aquestes nenes, no tan primes, perquè anem contra l'anorèxia. Tonteries d'aquestes. I estàs a sobre. Estic a sobre. Roser, hi ha un oient que ens està escoltant, el Jordi Castellseguer, i diu... Què significa per algú com la Roser Capdevila que hi hagi 3 escoles a Catalunya amb el seu nom? Ai, sí.
Sí, sí, sí. Ha de fer molta il·lusió, això, no? Sí, sí. Tres escoles. I n'hi ha una, que és la de Polinyà, que és que són una gent encantadora. I fa molts anys. Va ser la primera. Uh-huh. I aquesta escola de Polinyà, bueno, no es descuida mai de felicitar-me. Tots els nens signen, m'envien dibuixos, m'envien poemes. I per Sant Jordi hi vaig sempre, perquè fan una festa. I llavors i cada any vaig a l'escola de Polinyà. I les altres dues... bueno, és que tampoc dono per tant, saps? Una és aquí a Sant Joan d'Espí, que és enorme, i l'altra és a Terrassa, en un barri de Terrassa. Quin reconeixement més bonic, no? Sí, sí, sí. Jo, però jo, no sé, que em posessin... Jo deia, però si encara sóc viva, per què em poseu? I també hi ha diverses biblioteques que porten el meu nom. Roser Capdevila, moltíssimes gràcies per haver vingut a parlar-nos de la nova etapa de les Tres Bessones. Molta sort a partir d'ara amb tot aquest projecte. Espero que us agradin, i els fills dels fills, i les generacions que venen a darrere, oi, Raimon? I tant, esperem que sí. Ara estem treballant pels homes, els que seran homes del futur. Ara estem treballant pels que estan naixent ara, segurament. Sí, els que estan naixent ara. Quina perquè, feinada que teniu. Perquè la generació del Raimon són els que estan aixecant el món. Perquè s'ha d'aixecar, perquè està fet pols. Bueno, estem allà, piquen pedres. Sí. Piquen pedres. Roser Capdevila i Raimon Mas Llorenç, moltes gràcies, molta sort amb aquest nou projecte. Gràcies. Gràcies. Són les 11:23 minuts, fem una pausa i de seguida, no marxeu, que arriba una altra dona d'aquelles fortes, d'aquelles amb energia per parar un tren, és la Nati Peluso.